La PESA és un projecte que permet als estudiants col·laborar amb una entitat amb l'objectiu al final de poder resoldre una problemàtica real. Doncs per mi la PESA és un instrument que la URB posa a disposició dels estudiants per continuar la seva formació, continuar adquirint coneixements i d'alguna manera que aquests coneixements es plasmin a la societat. No? Normalment aquesta contribució social es fa a través d'una entitat o d'una associació i d'alguna manera, en definitiva, seria fer un projecte que tingui algun efecte en la societat. APS per mi ha sigut una manera de poder contactar amb diferents entitats i que tenien una necessitat, i en el nostre cas és la tutela, que tenia la necessitat de la sexualitat, doncs vam fer diferents tallers per poder donar resposta a el que ells necessitaven. Hi ha entitats que es fiquen en contacte amb la URB perquè tenen una necessitat i la URB dona resposta mitjançant doncs, els alumnes amb el treball final de grau o altres col·laboracions que fan. I és això, entitats que tenen una demanda. El meu APS anava sobre la cura emocional dels professionals que treballen amb joves en risc d'exclusió social. Aquesta col·laboració la va realitzar a Tarragona, amb una entitat que es diu Centre de Noves Oportunitats. Concretament, el que fan és oferir serveis de formació, orientació i acompanyament a joves que viuen situacions de vulnerabilitat social. Llavors, l'objectiu principal de la meva investigació era afavorir el benestar emocional d'aquests professionals que treballen i intentar doncs, millorar aquesta situació. Jo vaig realitzar el meu treball de fi de màster dintre del màster de Dret Ambiental en modalitat d'aprenentatge i servei i bueno, el que vaig fer va ser a través de la col·laborant amb una plataforma d'aquí de Tarragona, la plataforma Salvem la Platja Llarga, vaig realitzar tot un estudi de la normativa aplicable a la zona de la Platja Llarga i del Bosc de la Marquesa, sobretot la normativa europea, i un cop vaig realitzar aquest estudi i vaig analitzar tota aquesta normativa, vaig posar a disposició d'aquesta entitat unes eines perquè poguessin fer efectiu el compliment d'aquesta normativa. Doncs la tutela és una entitat que té a càrrec diferents persones amb diversitat i ells realment fan doncs, de la seva família. Vale, hi ha diferents seus i aquí a Reus tenim una que s'encarrega de tot el que és el Camp de Tarragona i tal. I bueno, és això, fan de la seva família. Intenten cobrir doncs, totes les necessitats. I es van donar compte de que aquesta en concret, la necessitat de la sexualitat, doncs, hi havia coses que fallaven, que no acabaven de com saber reconduir. Doncs nosaltres ens vam centrar en això, mitjançant diferents tallers que vam fer un primer contacte amb ells per poder adaptar-ho i tal. La meva principal motivació era perquè m'interessava treballar sobre una demanda explícita de l'entorn i m'interessava també poder donar resposta a una necessitat que fos real i a més actual. I vaig escollir concretament aquest projecte perquè gràcies al mercat de projectes socials de la universitat vaig conèixer totes les propostes que hi havia de PS i aquesta vaig veure que era la que més m'encoratjava, més m'interessava pel meu futur professional perquè al final engloba aspectes tant de l'àmbit educatiu, social com empresarial. La meva principal motivació va ser per una qüestió geogràfica. L'entitat és una entitat d'aquí de Tarragona, que es troba bueno, molt, molt pròxima, no? I a més també el lloc sobre el qual versava el meu treball també és un lloc doncs, molt, molt proper, no? La Platja Llarga, el Bosc de la Marquesa, són llocs també que són objecte de molta conflictivitat aquí a Tarragona, bastant coneguts, i tot això doncs, va significar un repte per mi, no? que vaig decidir fer front i em va agradar molt l'experiència. A banda tot el tema de la biodiversitat, la protecció del litoral, són temes que des de la perspectiva del dret ambiental són molt atractius de tractar amb un treball de fi de màster. Hem après moltíssimes coses, sobretot el tracte humà. Com que tractem amb diferents persones, això ens corteix molt de cara al nostre futur professional perquè ens hi trobarem amb aquests casos. I a nivell també doncs, psicològic o psiquiàtric doncs, hem vist moltes síndromes i moltes condicions que fan ser la persona d'una manera i a saber-la tractar. A
Aquesta experiència m'ha permès adquirir una nova visió més pràctica i real de la pedagogia. També és cert que el fet de treballar en un cas concret d'una organització m'ha permès consolidar més els continguts de la carrera de la pedagogia i també, per altra banda, al final, el fet de veure una realitat que mai has vist és molt motivador i gratificant. Doncs aquesta experiència ha sigut molt profitosa en el sentit de com a complement en els meus estudis, en tant que he après a aplicar certs coneixements teòrics que vaig adquirir durant la carrera, durant el màster, i trobar-li una vessant pràctica a través d'aquest supòsit real, no? I bueno, d'alguna manera seria això, no? Trobar-li aquesta part, realitzar aquest treball des de la pràctica més reflexiva i adquirir competències més transversals per aconseguir, a més, aquesta contribució social, no? Bé, nosaltres, per exemple, sabíem que aquest és un tema una mica complicat, perquè ja de per si la societat és un tema una mica tabú. Doncs bé, ja vam començar el TFG en Teories en Quart, doncs ja a tercer ja vam començar a moure'ns. Vam anar a Barcelona a fer un curs de formació amb Tandentim, vam estar buscant llibres per internet, o sigui, molt abans de dir volem fer això amb aquesta entitat, ja havíem començat a buscar informació, perquè, clar, realment ho volíem fer d'això. Si no hagués sigut amb l'APS, doncs ho haguéssim fet nosaltres a banda. El que dic, l'APS ens ha facilitat molt el poder contactar amb ells. I a nivell formatiu, diguéssim, doncs, jo crec que tant a l'Anna com a mi ens ha fet veure-ho des d'una altra perspectiva. Perquè sí que teníem la ment oberta amb la sexualitat, però l'haver-t'hi de ficar i de buscar com solucions i tal, doncs també t'ho fa mirar des d'una altra perspectiva. A través d'aquest projecte he pogut proporcionar als professionals que treballen diverses estratègies i tècniques que afavoreixen que tinguin més control de l'estrès, que puguin gaudir d'un major benestar emocional i, a més, que augmenti la seva satisfacció personal i professional. També l'experiència m'ha permès ampliar la meva perspectiva de futur com a pedagoga. Per què? Doncs el fet de veure que en el seu dia a dia laboral tenen cert malestar m'ha permès entendre la importància al final de la gestió dels recursos humans en una organització, i això al final la figura del pedagog és clau en aquest àmbit. Doncs aquesta experiència ha servit d'alguna manera per posar a disposició de l'entitat una sèrie de coneixements, una sèrie d'informació, sobretot uns coneixements tècnics des del punt de vista del dret, no? Coneixements tècnics en dret, i d'alguna manera doncs, assessorar amb aquesta entitat i donar-li eines per fer efectiu aquest compliment i que continuïn en la seva tasca de defensar la platja, defensar l'entorn natural de Tarragona. No? Crec que m'ha aportat moltíssimes coses, des de diversitat, perquè no deixava de ser un lloc on la gent s'ho passava bé, no? Fins i tot nosaltres. També m'ha aportat experiències i també doncs, formació que ells potser no la tenien, o no la van comprendre, o fins i tot els hi vam crear certs dubtes o certes preguntes, no?, que mai se les havien fet, perquè potser aquesta temàtica ha sigut una manera una miqueta negada, no? O sigui, no se li ha permès a aquestes persones poder-la viure. I des d'aquest punt, doncs, se'ls ha encès la llum, no? I es veien que estaven molt interessats i que es volien formar més, vull dir que va ser una experiència molt, molt bonica, la veritat. Les meves expectatives al principi era sobretot aprendre, però al final el fet d'involucrar-te en donar un servei a la comunitat em va donar una perspectiva més holística i general dels meus estudis. La meva expectativa era contribuir a la societat. Llavors, que el meu treball, el meu projecte de fi de màster, tingués alguna repercussió a nivell social. Efectivament, aquesta expectativa es va complir, i no només això, sinó que a dia d'avui puc dir que continuo col·laborant amb altres entitats socials encaminades una mica als mateixos objectius de protecció del litoral, en general protecció del medi ambient.
Sí que recomanaria l'experiència a altres estudiants perquè al final és molt motivador portar a la pràctica tots els coneixements que has estat aprenent al llarg de la carrera i, per altra banda, també és una oportunitat de crear contactes amb altres professionals del teu àmbit i és una manera de fer l'estratègia networking tan important avui en dia. Sí que recomanaria moltíssim aquesta experiència perquè és una experiència molt enriquidora, és una manera d'apropar la teva disciplina a la realitat i veure aquesta part pràctica de tots els coneixements i tota la part teòrica que has adquirit durant la carrera, el màster, i a banda d'això és una eina superimportant per conèixer gent i ampliar la teva visió a nivell professional, veure tots els camins que tens al teu abast i una mica triar. Jo ho he fet i ho recomanaria sobretot per això, perquè ja pot ser que tinguis una idea molt clara o que no en tinguis ni idea, l'APS et dona l'avantatge de poder contactar amb moltes persones i molt diferents. Que tu, per exemple, si decideixes fer aquest tema i ho portes per la teva banda, potser no hi arribes a contactar. I això doncs, et facilita molta feina. No ho sembla, però facilita molta feina el poder fer contactes. Llavors, tant algú que tingui un tema molt clar com si no sap ben bé de què fer-ho, jo aconsellaria en el mercat de projectes fer una ullada i potser la idea que tu tens al cap, doncs hi ha algú que realment té aquesta necessitat. I si s'ajunten les persones, doncs encara és més enriquidor. Sí, sense cap dubte ho recomano molt, perquè penso que el fet de poder contactar amb diferents entitats i veure què és el que et demanen, te donen o una idea o bé pots adaptar la teva, o fins i tot en el nostre cas ha sigut el mateix, no? Nosaltres donàvem una resposta a una demanda que ja ens feien i després per tindre el fet d'obtenir contactes no és el mateix obtenir-los tu per buscant-los que, no, que una entitat te'ls ofereixi, a més tota l'organització que hi ha al darrere, és complicat si ho vols fer tu solet. I amb un projecte, doncs, a més, que és, tot això és molt més fàcil, estàs donant una resposta amb una necessitat que hi ha i que existeix, vull dir que és molt enriquidor i és molt bonic tot plegat.